Mira, aquí sí que el troba. Connectant. Ja té nassos. Franqui, ves provant. Diu, hòstia, és que no em foto gens tranquil fet. Està emparellat. Vale, o sigui, sí que el tenim emparellat perquè l'ha descobert aquest home. Perquè la basura aquesta, que és de la pròpia marca, no el troba. O sigui, algú m'ho pot explicar? És lamentable. Que no, em nego a que una aplicació de la pròpia marca no funcioni. Ja m'ho van advertir, això, que l'aplicació aquesta és una basura. I al final els hauré de donar la raó. I a sobre he pagat la subscripció anual, que era d'un any, perquè feien l'oferta, que en vez de 9 euros al mes eren 36 tot l'any, i em sortirà, al final em sortirà cara, saps? Mira, és que m'hi cago amb tots vosaltres. Ara, vinga. Todo listo. Tornem-hi. On érem? Buscar rutes. La que havíem fet, bé, per fi ho hem aconseguit. Aquella que volíem fer, val. Ara vull fer la de Lloret. Però clar, no sé si la trobarem. Campionat d'Espanya sub-23, Son Port, aquesta, uah! Mira, farem aquesta, tu. 15 quilòmetres, que ja en portem uns quants i ja està. Unir-se, hòstia, ja és en baixada tota. Aquesta la farem per descansar. Vinga, va. Malarqui 33, a veure si ara ho fem millor, això. El que sembla que aquesta... Ah, sí que té, vale? Ep, que em deixo l'aigua. Esperando a que Albert comience la sessió. Vale. Pues mentre esperem a l'Albert, escalfarem. L'Albert és aquesta bandera que és de... Ara sí que va bé, això. Oh. És d'Eslovàquia o Eslovènia? Vinga, ara podem escalfar. Que més aviat que escalfar seria un refredament de la pallissa que m'he fotut. I a veure això què serà. L'Albert no està escalfant, veieu? Ara no penseu que hi ha lag, simplement jo estic escalfant, com podeu veure a sobre la meva imatge, no? Queden 5 minuts perquè comenci la sessió. El que veig és que l'Albert no està escalfant. Així que sortirem amb una mica d'avantatge, tot i el desgast que hem fet abans. Però m'ha posat molt negre, El que faré el pròxim dia, m'instal·laré Swift, amb Z. És una altra aplicació similar a aquesta, però que m'han dit que va molt millor. El que té nassos, com deia, és que el corró aquest intel·ligent que estic fent servir és de la casa Bicool. Ep, que ja comença això. Som-hi! Què? Comença o no comença? O és que no havia de parar? No entenc. Hosti, però quina estafa és aquesta? No pot estar més mal fet? Hosti, ara sí que fa baixada això, tu. Ara sí que fa baixada. Doncs el que us deia, provaré Swift encara que hagi pagat, perquè és un autèntic desastre. I intentaré reclamar. Veieu? Ara aquí, en pendent de l'1,2 negatiu, per tant, en baixada, l'eixamplat gran i quasi pinyó petit. I no em costa gens, no com abans, hosti. Per cert, Malarqui, tu ja veus els vídeos que faig els dijous relacionats amb els esports? Perquè amb el David Colbeig que sempre et connectes.
Això realment, aquest tram que estem fent ara ens serviria ben bé per un bon escalfament, Ara tenim el Normolle que ens ve darrere i ens està atrapant. A veure si ens serveix per enganxar-nos i atrapar el de davant. Uf, com va! Som-hi, apretem. Què tal el soroll quan vaig a tope? Com va tan fort aquesta gent? Jo no podré aguantar pas, si no... Vinga, a veure si podem agafar l'Estela. Som-hi! Uah! Ara, vull agafar-lo. Baixar una mica i a veure si em porta. Bufa! El repatxó! Ara sí que funciona. Uah! No el podrem seguir. La rotonda i vinga. Una mica d'aigua. Uah! Ara tinc la sensació que potser sí que hi ha una mica de lag. Ho veig molt petit, però sí que veig que el vehícul es para.
al mig del circuit. Sembla com si hi hagués una meta volant. No sé si intentar fotre un sprint encara que em quedi fos i guanyar-la. Tinc el primer a 9 segons. 10. Buah, s'ha escapat a la baixada, Faré un esforç d'aquesta pujada. Uah! No hi ha manera. No hi ha manera. Ara una pujadota, Calma, tu. Ja està. L'Albert, el que anava tercer, ha dit que ja en tenia prou. I, de fet, era el que havia muntat la cursa. Criminal, això. Hi va haver aigua, saps? Vinga, a veure, això és el que us deia la bandereta. Molt boig aquest final, amb tanta pujadeta baixadeta. Veieu que va canviant positiu, negatiu, i això fot molt. Llavors intento anar ràpid, en pla, perquè la pujada quasi no es noti fins al final. Uah! Estic fos, Uah! Uah! Ah! El noruec, el Normoil, va fort,
Uah! Veus, aquí em diu que ve baixada, jo veig una pujada. De l'11 i mig. Ah! Una altra pujada, és que no ho entenc. Veus, diu 2,7, ja! No? Seguro que és ara. A veure... Sí, perquè la baixada triga una mica a arribar, no ho sé. No ho tinc clar. Uah, això es farà etern, Aquests 5 quilòmetres amb pujadetes, baixadetes. I la pujada final ja veureu, aquí patirem. Patirem. Molta rotonda, Bé, us agraeixo molt tots els comentaris, Estigueu fins al final perquè al final el repassaré i contestaré tot el que faci falta. Si voleu deixar qualsevol pregunta, no dubteu a fer-ho. Uah! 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 Uh! 3,7 quilòmetres. No pot anar recte, hòstia. En Normoil, o com es digui, ens va traient temps, mica en mica, va fent el seu superritme. Que jo vaig fort, per mi, hòstia. Aquí, 173 pulsacions. Suant la gorda.
I els últims 2 quilòmetres i mig de pujadeta, Vinga. Vale, 3% de cop, vinga. El passem ràpid. I començarem a pujar ja, Uhu! 4,9, vinga, vinga. I les rodes van per dins, tu, de la pista, de l'asfalt. Ho heu vist o no? Vinga, últim quilòmetre i mig. Intentarem arribar dignament. Ja comencen les pujades aquí del 4, del 3. Baixem a plat petit i en calma, tu. 4,6. 2,9. 3,6. I anem fent. M'agradaria que el recorregut, que el veiem tot sencer, anés fent zoom, diguéssim, de la part enrere, a mi tant me fot. Que es anés desplaçant i veiessis on estàs tu a l'inici, és a dir, a la banda esquerra, i la resta, tot cap a la dreta, fos el recorregut que et queda. Així, què aconseguiríem? Que anés fent zoom i veiéssim realment quan venen pujades i baixades, perquè ara és tan petit que no es veu. L'altre ja ha acabat, no?, pel que veig, perquè ja no em surt. O això ho ha plegat. Diu que ha plegat? No ho sé. No he vist si ha arribat o no, suposo que sí, perquè queden 700 metres, per tant, un sprint, va. Uh! 400 metres, notat un doloret al turmell que em noto quan corro i no he volgut continuar apretant. Vinga, ja arribem, ara sí. Ho hem aconseguit. Tant jo com els que esteu aquí al canal seguint tota la sessió. 200 metres, ja ho tenim. Últims 100 metres. ...30-20... Uah! Uah! He acabat segon, a 2 minuts del primer. Va, el segon no té molt de mèrit, perquè n'érem 3 inicialment i una plegada als 5 quilòmetres. Uah!
però he anat bastant a fondo, per atrapar en Normoil. Mira, si us hi fixeu, el marcador a dalt a l'esquerra, el nivell que té en Normoil és Elite. Elite. Això ho calculen en base als entrenaments que feu i com els feu. Jo estic amateur. Uah! I només m'ha tret 2 minuts. I vull pensar que ha anat a tope. Així em consola més i em motivo més i penso que per ser amateur està molt i molt bé. I si no, doncs mira, no passa res. Jo he fet un bon entrenament, en bona companyia, dels que m'esteu acompanyant aquí, sobretot Malarqui33, que amb els seus comentaris m'ajuda a continuar. I va, ara hauríem de començar a baixar pulsacions. Estem a la tornada a la calma, al refredament, una cosa super necessària quan fem activitat i que és molt difícil de fer si no t'emportes un corró portàtil o, per exemple, en el cas de córrer, si acabes una cursa, doncs agafar i fer com a mínim un trot de 5 minuts molt suau després de passar la línia de meta. I què fem tots? Anem a l'avituallament, ens fotem fins al cul de líquid, de menjar, saludem si és que algú ens ha vingut a veure, ens estirem per terra i, en el millor dels casos, si la cursa on hem anat ja massatgista, fem una mica de cua perquè ens facin un bon massatge de descàrrega. I de refredament no ens sentim ni a parlar. Que no som pros? No, és cert. Però ens hem de cuidar com ells, perquè si ells, que estan tan preparats, ho han de fer per no patir lesions, nosaltres, que ens preparem com podem, encara ho hem de fer més. Perquè tenim molt més risc de lesió, per molt que no anem igual que ells. Potser, sovint, anem més sobrepassats que ells, si no anem amb control. Malarqui33, vull que em deixis al xat escrit si tu practiques algun esport i quin és. Uau! Estem ja a 140, molt bé. I parlant, que costa molt més baixar. Va, tenim 2 minuts per baixar a 130. La quantitat de pulsacions que som capaços de baixar, tot i que es calcula més aviat fent repòs total després de l'activitat, és la nostra capacitat de recuperació. Com més pulsacions siguem capaços de baixar després d'un esforç, vol dir que som més bons recuperant-nos i que el nostre cos està més ben preparat per això. I és una cosa molt i molt important per a la pràctica de l'esport. 130, vinga. Baixarem a plat petit. És que aixeques el cap, fas el mínim i les pulsacions se't disparen, és fortíssim. Veieu, mira, baixo el cap, baixarem a 125 potser. I ara, quan l'aixequis, em pujaran. 126, 124. Ha quedat fatal perquè no ha passat. Tres, dos, 1, 0. Fantàstic, senyores i senyors, fantàstic! Bueno, sembla que al final he aconseguit fer una sessió accidentada, com sempre al principi, però que al final hem fet tota sencera i juraria que sense lag, tot i que hi ha hagut algun moment que ho ha semblat. Ara repassaré
tot el que hem comentat per aquí. A veure. Puntua la sessió? No. Vols guardar? A veure, mirem anàlisis. A veure, mireu. Hem acabat en número 2. Aquí tenim les zones. Em sembla que ens diu que la zona lila és la zona 6, que és on hem estat al màxim, per tant hem anat bastant passats de voltes. Hem emprat un temps de 21 minuts. Hem guanyat 15 bitcoins d'aquests. Potència de 318, que no està gens malament. Una cadència de 90, que és ideal. Velocitat mitjana de 42. Només hem pujat 87 metres al desnivell positiu. Hem cremat quasi 500 calories. Les pulsacions per minut de mitjana 165, altíssim. Un esforç IF de 1,5, no sé què és, en aquest sistema. I una distància de 15 quilòmetres. Els millors resultats, a veure, això. Ja, sí, aquest ho han fet en... Això són 18 segons, si és així, doncs és una estafa, molt bé. I el diari d'entrenament, que és... les notes. Duríssim aquest ritme, però ho hem aconseguit. Gràcies al l'Arqui 33, que m'ha animat des de Twitch. Vale. Guardem C. Activitat registrada. Doncs res, a veure què ens ha dit amb l'Arqui, vali. Deixa de pedalar, vinga va, ànim, sí, un pèl de lag, però no es nota gaire. Fes estiraments quan acabis perquè acabaràs malament. L'app va un pèl per davant teu. Va, que et queden 5 quilòmetres només. Sí, perquè si no estàs acostumat, li has fotut canya. Exacte. Practico molta natació de sempre, últimament poc, però ostres, doncs, m'hauràs d'explicar si tens algun pla d'entrenament per la natació. Jo en segueixo un, però és molt més per manteniment, saps? Per fer entrenaments creuats i ja està. Així que res, recordeu que tenim una petició a Twitch Voice, mira, us l'ensenyaré, on estem intentant que Twitch incorpori l'idioma català com a idioma per configurar les sessions. I mireu, els que esteu aquí en primícia, us avanço a l'objectiu de dilluns. Mireu, de top idees, o sigui, les que tenen més vots, tenim aquesta 1, 2, 3 i quarta, tenim la nostra petició amb 1.829 vots. Espectacular. De peticions amb més moviment, ja estem a la primera posició i espero que ens quedem aquí fins que no ens ho aprovin. O sigui que brutal, ai, que m'he ficat molt avall. Perdó. Així que, nois, tot i que sembla que està tot fet, continuem apretant. Us deixo aquí al xat l'enllaç i res, ens veiem a la propera. Moltes gràcies per estar aquí. Adeu.